Disculpe, su cara me resulta familiar. Potser és perquè veu la cara d'un líder carismàtic, noble, valent. Pues me he confundido. ¿Me había parecido Artur Mas? Soc l'Artur Mas, collons! Anda, el presidente de Cataluña. ¿Y cómo ha llegado usted hasta aquí? És una llarga història. La típica història èpica d'una petita nació que lluita per sortir-se'n. No crec que vulgueu sentir-la. ¿Cuántas? Dos. Però ja que insistiu, us ho explicaré. Tot va començar un dilluns de maig que no oblidaré mai. Una idea esbojarrada em ballava pel cap i jo necessitava el consell d'un savi, d'un home d'estat, un estadista. I Durant! Es pot saber què fas? Celebro el meu triomf al Congrés d'Unió. Mentre que altres líders se'ls acaba l'energia en poc temps, jo, gràcies a les piles Duracell, ja fa 25 anys que mano. I Durant! Frena un moment, ei! Hem de parlar de coses serioses. Com, per exemple, la teva reunió amb Pere Navarro. És broma, volia dir coses serioses. Ja. No, ara de debò. Per sortir de l'asfíxia financera que patim, necessitem el pacte fiscal. Però si Madrid no ens l'accepta, haurem de pensar en la ruptura. Tot i que res. En la defensa del pacte fiscal serem rotunds. Clar, serem rotunds, tot i que... Que no, Duran, que s'ha acabat el tot i que. Ha arribat el moment que abandoni la indefinició. Però si la indefinició forma part de l'ADN convergent... I el decòrum i les bones maneres formen part de l'ADN d'Unió i tu vas vestit de conilleta del Playboy fent de timbaler del Bruc. No et fot! No m'ho puc creure. Has matat la indefinició convergent? Que sí, que se la quedi un altre. Jo no la vull. Tots estem d'acord que Catalunya pateix una asfíxia financera. Per tant, l'única opció seria un pacte fiscal. Tot i que... Això seria tan sabés l'acord entre Catalunya i Espanya. Tot i que és obvi que se'ns pixen a la cara. Tot i que no pensem traspassar les línies vermelles de l'Estatut. Tot i que si no espavilem el que haurem de traspassar és aquest despatx perquè ens faran fora. Tot i que fins i tot l'Alícia ha dit que hauríem de canviar el finançament. Tot i que per res del món m'agradaria salvar-me l'Alícia. Tot i que... Prou! Home! Sóc jo o se'ns estan acomanant tics convergents? Això mai! Nosaltres som i serem socialistes! Gràcies! Ah, Pere, no passa res! No et pots dir així, putilla! Ei, però no us vull avorrir parlant de sociates. No, tornem al tema. L'endemà de la meva trobada amb en Duran, vàrem fer l'últim intent de convèncer Madrid de l'urgència del pacte fiscal. La resposta va ser breu, però contundent. Va ser en aquell context que vàrem prendre la decisió. Catalunya havia de tenir hisenda pròpia si no volíem caure en un abominable forat negre. Una altra mena de forat negre. Recordo amb orgull el Consell de Govern on vàrem prendre la decisió i com tots vàrem donar el millor de nosaltres. On està el viuteta? On està el viuteta? Bé, gairebé tots. La nostra iniciativa va tirar endavant i l'endemà era en boca de tots. Tots els diaris en parlaven. La hisenda pròpia va ser aprovada en un referèndum popular amb el 99,9% de vots a favor. Només hi va votar en contra la Pilar Rahola, però perquè sempre ha de dur la contrària, és el seu encant. Les escenes de xerinola se succeïren per tot el país. La gent continuaria pagant impostos, sí, d'acord, però què carai, eren impostos catalans. Durant uns mesos, Catalunya va gestionar els seus propis recursos. L'espoli fiscal ja era història. Vàrem ser rics, molt rics. El poble m'estava tan agraït. Fins i tot em varen construir aquella estàtua. Varen ser mesos de felicitat nacional. Però, com sempre, al llarg de la nostra història, de la nostra trista història, Catalunya va acabar sent vençuda.
com a la Guerra Civil, com el 1714, com a Waterloo. Waterloo era francès? Ho expliques tu o ho explico jo? Doncs, el Tribunal Constitucional va dictaminar que la nostra hisenda era il·legal. Previsibles! Gràcies. I esclar, jo n'era el màxim responsable. Recordo la tarda que em varen venir a buscar. Recordo que era un dia clar. I recordo altres coses que preferiria haver oblidat. Policía, quieta todo el mundo. Exigeixo un ordre. Parta d'aquí. Ei, un moment, sóc el president Mas. No em podeu... Escolteu! No em podeu detenir. Deixeu-me, sisplau, deixeu-me. Deixeu-me. ¡Es una merda, home! Dejad-me, no! Vámonos. Sisplau, deixeu-me. Irene, truca a l'Helena. Un moment, deixeu-me treure les sabates. Per abandonar el meu despatx, em vaig treure les sabates. Com en companys davant l'escamot de fusellament. Volia sentir la meva terra als peus. Artur! Vámonos! Et trauré d'aquí! Et trauré! I aleshores vaig plorar. L'emoció. No. Una xinxeta. I ara aquí estic, sol, màrtir, veient passar els dies mentre la meva ment torturada va oblidant els colors i les olors del carret de postres del Via Veneto. Ábreme la 1714. Tú, el del tupé. Tienes una visita. Caram. Quina setmaneta, Artur? Primer m'enganxes tu disfressat de conill i ara t'he de treure jo del calabós. He pagat la fiança. Aquí se li acut anar a 160 km per hora per la M30. ¿Cómo? ¿Estás aquí por una infracción de tráfico? A veure, estava a Madrid i havia d'anar urgentment a Barcelona al concert del Bruce Springsteen. No podia fer tard. I si agafo l'helicòpter em renyen. ¿Y el rollo de la hacienda propia? Sí. Bueno, almenys veig que heu estat explicant acudits. Per cert, Artur, el policia m'ha donat aquestes sabates per tu. Diu que no és la seva feina netejar-te-les. Ja ho sé, ja ho sé. Escolteu, tot el que us he explicat ho penso fer, de debò. I recordeu, no hi ha pitjor presó que la paraula d'un home. Vinga, amb il·lusió. Durant emprenguem el viatge a Ítaca. El que tu vulguis, però aquesta vegada condueixo jo. Passa, Cerillo. A ver, el del tupé. Tiene usted una visita. Perdó, què fan cantinfles aquí?